I la immobiliària que llogava pisos de protecció oficial a turistes al barri de la Gerreria de Palma es pot enfrontar una multa de fins a 6.000 euros, però només per un dels tres pisos que s'ofertaven. Les càmeres d'IB3 varen captar les imatges dels turistes arribant a l'edifici en diferents ocasions, però els inspectors hi anaren tres dies després que es produïssin aquestes escenes. Quan hi arribaren ja era massa tard i a l'interior dels pisos ja no hi havia ningú. Els turistes se n'havien anat. Només han pogut obrir acte per un dels habitatges perquè quan anaren a l'empresa hi trobaren un contracte.